l'Anna Codina a la carnisseria Codina i junt amb els meus germans portem la carnisseria. L'aportació que fem nosaltres dintre de la cistella de Fet Osona és el bull blanc. Aquest bull blanc està fet amb carn de porc d'Urok, sal i pebre i porta la carn de la perola, així trossejada, que hi dona molt bon gust. Som una empresa familiar que portem més de 30 anys a la botiga, a l'empresa, i van començar primer els nostres pares, conjuntament amb ajuda nostra, i ara ho portem nosaltres tres, en Xevi, l'Anna i la Núria. Amb aquesta cistella que hi vam estar l'any passat i que crec que és important que hagin pogut repetir amb un altre producte aquest any, que ens beneficia a nivell de la comarca d'Osona, que ens fa un nom i que tenim la sort d'arribar a la final i de creure i conèixer que tenim un bon producte. Fet a Osona. Aliments excel·lents. Tasta 7 productes únics. Coneix 7 projectes singulars.